Així que iniciem la sessió, donar-vos la benvinguda a tothom i la bona tarda i agrair-vos la participació. Aquesta sessió és una sessió informativa sobre el procés o l'etapa de la justificació i en aquest cas ens centrem en la convocatòria general de subvencions de l'Ajuntament de Barcelona. És a dir, que veurem els models i com tot el procés en concret en aquesta convocatòria. Altres convocatòries, el funcionament és similar, altres, per exemple, de la Generalitat, Diputació, etc., però sí que els models són diferents i no entrarem, o sigui que ens centrarem sol en la de Barcelona. Abans de començar i de veure també quins continguts treballarem, informar-vos que nosaltres som Torre Jusana, suposo que la majoria ja ens coneixeu, que som un servei de l'Ajuntament de Barcelona, que el que fem és oferir recursos i suport a les entitats de la ciutat. Aquest servei i aquests recursos i aquest suport està gestionat a través d'un conveni de gestió cívica pel CAP, el Consell d'Associacions de Barcelona, que aglutina com les federacions més representatives i a nivell territorial, sectorial, etc. de la ciutat, que també si algú vol més informació pel xat després podem passar-n'hi. Llavors, aquests recursos que oferim venen donats a través de diversos serveis, com la part d'informació i assessoraments, de consultes, que segur que molts amb tema de subvencions heu utilitzat o coneixeu. Després també disposem d'un equipament aquí a Horta, a la Clota, que també si mai voleu fer alguna reunió, alguna sessió, algun acte, esdeveniment de la vostra entitat, és gratuït entre setmana i el cap de setmana té un petit cost, però que esteu superconvidats a utilitzar-lo. Després fem formació, que justament fa un parell de dies vam publicar l'oferta formativa de l'hivern i especialment volíem destacar, ja que estem avui a la sessió de subvencions, una formació que fem de gestió econòmica, que és la setmana vinent, que la idea és que amb 3 horetes fer un repàs de quines són com els mínims, no?, que com a entitats hauríem de complir o garantir a l'hora de portar la nostra gestió econòmica de les activitats que fem. Tipus, fem una barra, fem una paradeta per Sant Jordi, fem una calçotada, ara que també és època, i generem ingressos, doncs com fer-ho correctament de cara a comptabilitzar aquests ingressos i també saber quines obligacions ens pot comportar a nivell fiscal. També ara que vindrà l'entrada del Verifactu l'any que ve, etc. I a part d'aquestes tenim altres, una de planificació financera, que també és nova aquest any i que crec que és interessant i força relacionada amb temes subvencions al final, no?, de com organitzar-te i com estratègicament portar els comptes de l'entitat per a que sigui sostenible i altres temes de comunicació, participació, cures, etc. A part d'això tenim tots aquests recursos que teniu aquí, ja després posarem la nostra web, però animar-vos a que si encara no heu utilitzat aquests serveis, doncs sapigueu que teniu al vostre abast tots aquests. Llavors, jo no m'he presentat, però soc la Núria Farrés, soc tècnica d'assessoraments en tema de finançament i subvencions i també a formació i soc qui faré aquesta sessió. I com us deia, aquesta sessió està enfocada a fer un repàs del procés de la justificació de la convocatòria general de subvencions de l'Ajuntament de Barcelona, és a dir, veure quins aspectes claus hem de tenir en compte. Després mirarem document per document quins són i com omplir-los i sobretot dedicarem més temps a la memòria econòmica, que entenem que és on a vegades hi ha més dubtes, i a la declaració de factures. Després també veurem com fer la tramitació de la justificació de forma telemàtica i també una mica com quins són aquells errors més freqüents que veiem que es donen o quan rebem requeriments de l'Ajuntament i les entitats ens contacteu, quins són com aquells més comuns per així procurar evitar-los. I també la idea és que sigui un espai de resolució de dubtes. Tot el que puguem o pugui, la idea és resoldre-ho avui, però que si a vegades hi ha casuístiques molt concretes o això, no?, de casos que requereixen revisar la documentació amb més temps, que emplaçarem a fer un assessorament posteriorment en aquesta sessió. Comencem. Ara ja sabem el contingut. Com us deia, la convocatòria general ara fa res, la setmana passada va acabar el període de sol·licitud de la del 2026, o sigui, més o menys sempre al gener és el període de sol·licitud. Després, al maig, aproximadament, és quan es publica la resolució provisional, on podeu, si no us han donat l'import que volíeu, fer una al·legació o no esteu d'acord amb l'atorgament o la denegació, fer una al·legació. També és el moment en la resolució de, si us han donat menys diners dels que vau demanar, poder presentar una reformulació
i que així ajusta el vostre projecte amb aquesta reducció que us han fet de la subvenció. Així com també és un moment en què es fan requeriments de documentació, és a dir, que us poden demanar ens falta el NIF de l'entitat o ens falta la junta directiva que tenim no està actualitzada, etcètera, etcètera. Tot això arriba en aquest moment. Després, al juliol és quan surt més o menys la resolució definitiva, on es resolen les respostes a les al·legacions, on també s'acaba denegant definitivament aquelles que potser ja estaven provisionalment, o si hi ha algun canvi també és on surt. I després, a partir d'aquí, en principi, en teoria, és quan es comença a cobrar, si no teniu tampoc cap subvenció pendent, atrasada ni res, o sigui, si teniu tot en ordre, en principi, per la informació que tenim, la majoria d'òrgans gestors i districtes comencen a pagar llavors i anem fent el projecte fins que, respecte a la data de projecte, 2 mesos després, com a molt tard, és quan hem de presentar la justificació, que seria com l'últim pas d'aquest procés. Sí que és veritat que durant tot aquest període hem d'anar executant el projecte i sobretot fent-hi seguiment perquè després la justificació també sigui més àgil. Ara veurem, no? Però com dèiem, la justificació és termini màxim de 2 mesos des que acaba el projecte. La majoria de projectes és o que acaben el 31 de desembre, no? O alguns que fan d'any escolar, doncs seria la data de finalització que vau posar. Sí que veiem que a vegades altres projectes poseu que acaba abans o el que sigui, doncs aquí es tenia en compte la data que heu posat a la sol·licitud, com si diguéssim, no? El document de projecte. Llavors, si també després heu presentat una modificació, no? Perquè primer vau posar una data, després la vau canviar i se us ha acceptat, doncs òbviament serà en base a aquesta segona data. El que us dèiem, d'anar recopilant la informació també com a llarg de tot el procés i una mica els passos a seguir serien això, no? De preparem la documentació necessària, després la tramitem de forma telemàtica amb certificat digital i després, sobretot, estar molt atents i atentes al requeriment d'esmenes. Ve que comenteu pel xat que es talla el so a vegades, no sé si li passa a tothom, si és així o potser és un problema més de la persona que ho ha dit. No sé si algú podeu dir pel xat per així revisar-ho, però... Vale, doncs deu de ser... Dieu que no, sí que deu de ser algun problema... Vale, cap problema. Sí, qualsevol cosa aneu dient que jo estic pendent del xat. I llavors comencem ja amb el tema. Com us deia, podeu anar fent preguntes pel xat i les recopilaré quan anem acabant els blocs i després també obrirem micro. Però comencem ja amb la documentació que cal presentar. En aquest cas, obligatori són 4 documents, que seria la instància de justificació, la memòria d'actuació, la memòria econòmica o la econòmica amb IVA deduït i la declaració responsable i relació de factures. Aquestes és obligatori que totes les entitats ho presentin. Després, a la pàgina web veureu que hi ha un altre document que és la carta de reintegrament. Després veurem en quins casos, però òbviament serà solament en cas que no heu pogut fer el projecte tal com estava previst i heu de retornar la subvenció. Però així com a obligatoris són els 4 primers. I ara repassarem un a un per fer. Vale, també preguntem pel xat que si el projecte que fan és que és referent al termini, no? Si era del 12 al 15 de març i es va resoldre al juny, clar, abans no podien justificar perquè no saben si tenen la subvenció o no. Llavors, en aquests casos s'aplica el criteri que és a partir de la data de la resolució definitiva. 2 mesos a partir de llavors. Perquè s'entén que tu abans no saps si tens la subvenció o no. Així com deia, la documentació és aquesta, però sí que és veritat que si els vostres projectes són d'import igual o superior a 150.000 euros o si els projectes amb subvencions concedides són d'import igual o superior a 30.000 euros, heu de presentar auditoria, és a dir, un informe auditor. És a dir, que a part dels documents que hem vist abans, també heu de presentar un informe auditor que avali com tot el que esteu presentant és correcte i tal i qual. Llavors heu de contactar amb un servei d'auditoria per a que us faci aquest informe i aquesta revisió del projecte. En compte que va haver-hi aquest canvi al 2023, que abans sí que eren 50.000, però ara és a partir d'això. I també com tenir en compte que això és per cada projecte, o sigui que si teniu un projecte de 100.000 i un altre projecte de 60.000, són projectes diferents i, per tant, no heu de presentar l'auditoria ni d'un ni de l'altre, perquè és com per cada projecte, per separat. Us deia, aquí hi ha tota la documentació que està a la pàgina web de l'Ajuntament per poder-la descarregar. Com veieu, hi ha document Word, document Excel i les versions de programari lliure.
Aquí també depèn de cadascú del programa que utilitzi, no? Serà com una versió o l'altra, però tenir igual abans les dues. Llavors sí que una part important a tenir en compte és que abans de començar-se a posar a omplir els documents i tot, una dada que demanaran a tots els documents és el codi de la subvenció i el número de referència del tràmit. Llavors, el codi de la subvenció és un esquema tipus això, no? Com és del 25, estem justificant el 25, és 25S, un guió i 3 números més. Llavors, això ho haureu d'anar indicant a tots. El número de referència del tràmit, aquí també teniu el format que és, que en aquest cas és un guió i acaba amb 2 números al final, i que aquest el podeu trobar tant al justificant de la sol·licitud que vau fer com al document de la resolució definitiva. És a dir, que si algú no el té a mà o no el troba o el que sigui, aquí us posaré l'enllaç, com això també tindreu la presentació i tota la documentació, és anar allí i allí surten les dues dades, el codi de la subvenció i el número de referència del tràmit. Llavors, comencem ja amb el primer document, que és la instància de justificació, que en aquest cas és un document força simple perquè és omplir les dades que demanen a nivell de justificació de qui és la persona jurídica beneficiària, que aquí és important posar el nom de l'entitat, que a vegades aquí és un error freqüent, no? De que posem el nom de la persona que ho presenta i no, és el nom de l'entitat, el codi de subvenció, nom del projecte, import de la subvenció, etc. I després sí que persona del representant, que aquí sí que és el nom i de la persona que és el representant legal de l'entitat, normalment és presidència, el seu NIF, bueno, DNI i tal, i que actua en representació de l'entitat. O sigui, aquí simplement és dades informatives. Després ve aquesta pàgina, dins de la mateixa instància de justificació, que hi ha com tots els documents, com si diguéssim, que aporteu. Aquí és important marcar correctament els quins, no? Llavors, per exemple, el primer és memòria d'actuació, que aquí hem dit ja abans que era obligatori. Després, el segon és documentació acreditativa de la difusió de la subvenció, que això a les bases posa que és obligatori presentar aquells materials no s'està compartint la pàgina, em sembla que sí, que es veu. Bueno, segueixo, si no ja em dieu. És obligatori presentar, per exemple, si feu cartells, si feu tríptics, com allò que heu fet a nivell comunicatiu del projecte. I llavors és important que tinguin el logo de l'Ajuntament de Barcelona, perquè si no també us faran un requeriment de que no és correcte, etc. Llavors, això tingueu en compte que cal posar-ho com a annexos. Després, les altres tres caselles, perdó, són referents a la memòria econòmica, que aquí ho posen desglosat, però al final és el mateix. O sigui, és la relació de despeses, la relació d'ingressos i l'estat representatiu. És a dir, que aquestes 3, 4, 5 primeres caselles és obligatori marcar-ho. Després, la de declaració responsable de factures també és obligatòria, que seria l'altre document que hem vist, és a dir, que aquestes primeres sí o sí tothom l'han de fer. El tema del logo que comentàvem, és veritat que el 2026 ha canviat el logotip de l'Ajuntament, per tant, a partir del 2026 heu d'utilitzar el nou logo, al 2025 el que tindreu serà l'antic, és a dir, que no està canviat, es va fer el canvi crec que a l'octubre o novembre, però si al desembre vau fer una activitat i encara no teníeu el logo nou, no passa res, o sigui que serà amb el logo antic, però sí que a partir del 2026 caldria que sigui amb el logotip nou. Després, l'informe d'auditoria en els casos que hem vist abans, la carta de reintegrament si l'heu d'aportar, però si no, no. O sigui, aquí seria deixar-la en blanc si ho justifiqueu totalment. Després també les bases i la convocatòria estableixen que si les despeses que feu en cas de prestació de serveis és superior a 15.000 euros o és superior a 40.000 euros en tema d'obres, cal presentar 3 pressupostos sol·licitats. Conforme heu demanat 3 pressupostos i al final us heu quedat el que sigui. Després, el tema de l'IVA, que he vist que hi ha alguna pregunta pel xat, seria marcar quin tipus de memòria econòmica utilitzeu, si la normal o la de l'IVA. Llavors, aquí, per exemple, diu la casella 1 de no s'ha deduït l'IVA suportat dels justificants d'aquesta subvenció, per la qual cosa és subvencionable el total, és a dir, que no feu declaració d'IVA, i, per tant, l'IVA el poseu a la subvenció i recupereu, com si diguéssiu, o imputem tota la factura sencera a la subvenció o al projecte.
i el de si s'ha deduït l'IVA suportat de les factures és en cas que vosaltres feu la declaració de l'IVA i, per tant, vosaltres recupereu aquest IVA, perquè si feu la declaració a l'agència tributària de l'IVA, esteu dient jo he pagat aquest IVA, jo he cobrat aquest IVA i us fan com el càlcul, no?, de quin és el que us han de retornar o el que vosaltres heu de pagar, però l'esteu recuperant, llavors no es pot posar com a despesa a la subvenció. Llavors, pot ser casos que si teniu algunes activitats que són exemptes d'IVA i altres que no, que se us apliqui una regla de la prorrata, que seria l'última casella que surt aquí, i que, per exemple, tingui un percentatge de, no sé, un 35% de prorrata. Doncs aquí seria indicar quin és. Clar, això ha de ser coherent després amb el que utilitzeu a la memòria econòmica. Però seria això, el primer en cas de que no es dedueix i la segona casella en cas que sí. Després, al veure les memòries econòmiques, ja ho veurem amb més detall. I per últim, l'última part del document seria la casella D, que és que acredites una mica que has justificat el total de l'activitat i que tot el que indiques és cert i que justifiques com el total. Llavors, aquesta també s'ha de marcar. I, bueno, doncs a la data, Barcelona, la data que sigui, i la signatura digital del document. És a dir, aquí heu de tenir instal·lat el certificat digital de representant de persona jurídica de l'entitat, o bé, si pel que sigui en aquell moment no el teniu, passa qualsevol història, l'IDCAT del president o presidenta i poder firmar correctament. Tot i que això, el recomanable és tenir el de l'entitat. Aquest seria com el primer document. Aquest primer document és això, és que és més com informatiu, com una instància al final, no?, de què es presenta i què no. Vale. Després passaríem a la memòria d'actuació. Aquest document al final és explicar una mica què heu fet amb el projecte. Llavors, és un document que va molt lligat, ara veurem els apartats, però va molt lligat amb el que vosaltres vau presentar la sol·licitud, perquè al final, si ens fixem, els camps són molt similars. Llavors, el que diu aquí, no?, és important tenir a mà o tenir molt present el document de sol·licitud del projecte, el formulari de sol·licitud, i anar com sent coherents i redactant-ho en coherència amb això. Pot passar que es produeixin canvis, modificacions, que hi hagi coses que no s'hagin pogut fer, altres doncs, potser que s'han fet una mica diferent. No passa res sempre i quan s'expliqui i llavors des de l'òrgan gestor es valorarà si això no se'n va molt dels objectius o del projecte que havia finançat. Però en principi és important com detallar-ho bé i explicar el per què. I en aquest document, al final, després ho veurem, hi ha un apartat que posa annexes, que allí s'ha de detallar, primer fer una llista com dels documents que aporteu, ja sigui això, fotografies, vídeos, díptics, enllaços a web, cartells, etc. I després adjuntar-los seguidament d'aquest últim paper. I el que us deia, és obligatori que hi hagi el logotip de l'Ajuntament. Preguntàvem pel xat si podíem dir exactament quin és el nou logotip de l'Ajuntament. Aquest enllaç de normativa gràfica de l'Ajuntament el podreu trobar. Després, si no, us el passo també pel xat, que al mateix, o sigui, és com un enllaç que aquí hi ha tota la documentació i el logotip tant a nivell de districte com a nivell d'Ajuntament de Barcelona en general. Perdona. Llavors, això, és molt important perquè si no aporteu res, bueno, gràcies a qui l'hagi passat per aquí el xat, merci. Si no ho aporteu, us faran un requeriment perquè heu dit al pla de comunicació pues, que faríeu cartells i no els esteu aportant, o sigui que és important adjuntar-ho. Llavors, anem a veure els apartats. El primer apartat seria això, no?, de sol·licitar les dades de l'entitat. El segon apartat també és com més a nivell informatiu del projecte, del nom, el codi de subvenció, lloc, data d'inici, data final, etc. I llavors hi ha un primer punt que posa antecedents i justificació del projecte, que aquí s'ha d'explicar en quin grau s'ha complert o els antecedents i la necessitat, o sigui, en quins graus l'execució del projecte ha donat resposta a aquestes necessitats que havíeu detectat. Llavors, això hi ha el mateix apartat a la sol·licitud. Per tant, si allí vau explicar alguna cosa, aquí ha de ser com en coherència amb això. Vale, pregunten si el logo ha canviat. Sí, han canviat tots, en principi. Ara, si no, després ho revisem, però han canviat tots. I llavors, a nivell de projecte, breu descripció del projecte executat, que aquí és explicar com ha anat el projecte, bàsicament, és a dir, què heu fet, quines modificacions hi ha hagut i per quins motius, especialment. Les persones destinatàries del projecte, doncs que si al projecte inicial vau dir
Per no tallar el ritme, però després, ara, quan acabem el bloc, ho fem. Llavors, després, persones destinatàries del projecte, aquí seria detallar i descriure aquestes persones que han participat en el projecte, tant en el disseny i la definició, l'execució, el seguiment, etc. Com s'han assolit els objectius, o sigui, vosaltres vau dir que l'objectiu general seria tal, doncs com el projecte ha contribuït a aquest objectiu general i específic i com ha donat resposta, quin impacte ha generat, etc. Després ja passaríem a la part dels criteris transversals, que com sabeu ja el tema del gènere, el d'ecosocial i ambientalització i consum responsable, i el de perspectiva intercultural, que són 3, que aquí és com s'ha aplicat realment aquesta perspectiva, que és això, haurà de veure molt del que vau posar que faríeu, i després dir, doncs això sí que s'ha pogut aplicar i ha funcionat així, això no perquè tal i qual, explicar una mica què s'ha acabat fent. I després hi ha la part d'execució, avaluació i seguiment, és a dir, quins resultats heu obtingut, quins indicadors, com heu mesurat aquests resultats, quines activitats finalment heu fet i qui ha participat en les activitats i també quina ha estat finalment la data d'inici i final de les activitats. Com veieu, és el mateix que es demana a la sol·licitud, però dient un cop fet el projecte com ha anat. El que us deia del pla de comunicació i difusió, aquí hi ha quines accions comunicatives heu fet i quin producte heu fet. Si aquí poseu cartells, doncs els annexes els haureu d'ajuntar, si aquí poseu díptics, el mateix. I també respecte als criteris específics que havíeu indicat en la sol·licitud, com s'han complert i com s'han aplicat en cada una de les parts del projecte. És a dir, fer com una mica un repàs de tot. I després, a nivell de recursos, doncs, quins recursos humans heu fet servir, quins recursos a nivell d'infraestructura propis i aliens heu fet, i el mateix amb tema materials. I sí que al final hi ha com un punt més obert que és de valoració qualitativa i conclusions del projecte executat, que aquí bàsicament és fer com un resum o una mica una avaluació general del projecte i també doncs, que potser millorar-ho en un futur o que no ha anat tan bé i es podria fer d'una altra manera, o sigui, una mica també com línies futures. I el punt 14 és el que us deia, annexos, que s'ha de relacionar quins són aquests annexos que adjunteu i després aquí, amb una eina tipus I Love PDF o altres eines, un cop tingueu tot això ple, seria adjuntar a continuació els cartells, fotografies, vídeos, etc. Per aquí preguntant si recomanàvem adjuntar els dossiers de difusió abans de passar-ho a PDF o adjuntar-ho com un document a part. A veure, com el tràmit de justificació permet fer penjar diversos documents, es pot fer de les dues maneres. És a dir, penjant la memòria d'actuació per una banda i els annexos per una altra, o podeu fer la memòria d'actuació i amb una eina, com he dit, com a iLove PDF o qualsevol altra, adjuntar seguit d'aquest document i fer-ho sol en un PDF. No sé si s'ha entès, però es pot fer de les dues maneres. Després veurem altres documents, com el tema de les factures, que sí o sí ha d'anar amb un mateix document. Però en aquest cas es pot dels dos, tot i que és més, potser àgil, més fàcil que sigui tot en un. Vale. No sé si hi ha alguna pregunta de la memòria d'actuació abans de passar al següent document, però que sigui solament relacionada amb aquest tema, si pot ser. Mira el xat un moment. Doncs sí, jo volia fer una pregunta que Sí, són en digue'm. projectes plurianuals que Clar, digués, aquesta convocatòria no em permet. Mm. bueno, a veure, és un projecte que hem realitzat aquest any, Mhm. però que tindrà continuïtat. Vale, llavors seria presentar la justificació en base a el que has fet aquest any. Llavors Ah, sí que tu a la descripció pots dir pues, d'aquests aprenentatges, no? Que el projecte seguirà i que tindrà continuïtat, però clar, no hauràs d'explicar què faràs l'any que ve o què faràs el 26, sinó tu has d'explicar la justificació tant a la part econòmica com amb la d'actuació que has fet al 2025. lo que havíem sol·licitat per aquest any. Ok, Tal, literal, o sigui, és agafar el formulari de sol·licitud i el que vau dir que faríeu. Sí que no està de més això, la valoració qualitativa o altres apartats, com dir que hi haurà continuïtat del projecte i com pot ser una mica d'apuntar com seguirà, però no heu d'explicar ni les activitats ni molt menys. d'acord, merci.
De res. Vale, les altres preguntes veig que són de tema certificat digital, això ho veurem després. Tema factures també ho veurem després, sí, i tema IVA també ho veurem després. Llavors, si us sembla, avancem i passaríem ja a la memòria econòmica, que és potser una mica el document així més complex. Per la memòria econòmica, el que dèiem, hi ha dos models. Bueno, els dos són Excels, però tenen algunes columnes diferents. Una és la memòria econòmica simplificada, normal, no sé com li vulgueu dir, que és el que han d'utilitzar aquelles entitats que no dedueixin l'IVA dels justificants i, per tant, que és una despesa subvencionable perquè no la recupereu de cap manera i, per tant, la podeu imputar a la subvenció. Això seria una casuística i l'altra casuística és la memòria econòmica d'IVA deduït, que llavors aquest model, com dèiem, l'han d'utilitzar les entitats que sí que deduïu l'IVA dels justificants i les factures de la subvenció i que, per tant, vosaltres recuperareu l'IVA i llavors no el podeu posar com a despesa subvencionable, perquè si no us estarien com pagant per dues parts, no? L'Ajuntament amb la subvenció t'estaria pagant un IVA que tu després recuperaràs fent la declaració trimestral i anual de l'agència tributària de l'IVA i per aquest motiu no es pot posar. Llavors, en el formulari de les factures, o sigui, en el de la memòria econòmica d'IVA deduït, com deia, hi ha diverses columnes que llavors allí s'ha de desglosar, no? D'import de la factura, import que s'imputarà al projecte, import a la subvenció i també s'ha d'indicar això, quin percentatge de l'IVA es fa. Aquí preguntàveu el tema de la prorrata o no, és el que deia que vosaltres si deduïu la totalitat de l'IVA i no teniu regla de prorrata, en aquest cas serà doncs, segons la factura, no? És a dir, la totalitat de l'IVA, per exemple, si és un 21% de l'IVA, doncs aquest 21% no el posareu a la memòria econòmica, no l'imputareu al projecte ni a la subvenció. Si és un 5 o un 10 perquè és reduït, doncs un 10. Però si teniu prorrata, és a dir, la prorrata, per això, el de tenir prorrata o no, si teniu una gestoria i esteu fent l'IVA, heu de saber quin percentatge de prorrata teniu. Si no ho sabeu, pregunteu a la gestoria, però les gestories són qui us ha de facilitar aquesta dada. Llavors, si teniu prorrata, doncs serà aplicar la prorrata corresponent. Vale, això llegeixo les preguntes perquè entenc que és un tema que genera força preguntes. Vale, l'altre veurem. Les que poso sense IVA les que presenta Hisenda i amb IVA les que no presento. Clar, en teoria, quan fas la declaració, entenc que presentes a l'agència tributària totes, tant les que són exemptes com les que no, llavors se't calcula la prorrata i si no ja veurem després obrim micro per els dubtes aquests que tingueu. Vale, llavors, a l'hora de tenir en compte, abans d'omplir les memòries econòmiques, tenir en compte que s'ha de justificar tot el projecte, que abans ho preguntàveu, no? S'ha de justificar tot el projecte. El que sí que a l'hora d'aportar les factures escanejades sol cal fer-ho com a mínim de la part de la subvenció, juntament amb els justificants de pagament que es poden requerir. Però a l'hora de justificar la memòria econòmica hem de posar el total, totes les factures. Sí que Però, és perdona, veritat del total del projecte o del total que ens han concedit? del total del projecte. Val. O sigui, s'ha de justificar tot el projecte, ja sigui el que vau presentar la sol·licitud o si heu presentat una reformulació, el que heu reformulat i se us ha aprovat com a reformulació. Llavors, sí que és veritat que es pot tenir en compte que dues coses, no? Una és el mínim realitzat i justificat, és a dir, que l'Ajuntament, amb la subvenció que us atorguen i quan vosaltres aneu a justificar el projecte subvencionat, heu de fer com a mínim un 50% del total del projecte per a que no hagueu de retornar tota la subvenció. Això vol dir que si vosaltres quan aneu a justificar no arribeu ni al 50% del projecte, del total del projecte, haureu de tornar tota la subvenció, perquè clar, al final s'entén que no heu fet ni la meitat del que vau dir que faríeu. Llavors us demanaran tornar tota la subvenció. Si hi ha una altra casuística, no? De si vosaltres justifiqueu més del 50%, però
arribeu com a tenir una desviació més del 20% del projecte a la baixa, que això és important perquè aquesta pregunta la rebem molt, no? De si és a l'alta també o a la baixa. No, a la baixa, si s'estableix un màxim d'un 20% de desviació pressupostària a la baixa entre el cost inicial i la despesa final que no comporti reducció de la quantia de la subvenció. Amb altres paraules, això vol dir que teniu com un marge d'un 20% de desviació permesa, sense que hagueu de retornar res. Sempre i quan, això és important, l'òrgan gestor, quan revisi el projecte, consideri que es compleix l'objectiu i la finalitat de la subvenció. Però cal tenir en compte això, teniu aquest marge d'un 20% de desviació. Si la desviació és entre un 20% i un 50%, haureu de retornar una part proporcional de la subvenció i si la desviació és més d'un 50%, haureu de tornar tota la subvenció. Aquí en aquest... Ai, no, no hi és. Hi havia com un esquema, ara no el trobo. Però aquí serà això, no? Veure com aquesta desviació. Si s'ha reformulat, sí, o sigui, el projecte reformulat és com el teu projecte final, és a dir, que és com el projecte en base al qual has de partir. Llavors, en base al projecte reformulat, tindràs un marge d'un 20% de desviació. I no té conseqüències per a futures sol·licituds de desviar-se del marge, sinó que simplement tu pots dir, clar, hauràs d'explicar una mica el perquè d'aquesta desviació, no? De un 30% de desviació, i has d'explicar el perquè i hauràs de retornar la part proporcional de la subvenció i explicant una mica doncs, que potser no has pogut fer tal activitat, perquè no sé què, no sé quantos, explicar una mica el perquè, però en principi no té conseqüències de cara a properes convocatòries. Nosaltres, des de Torrejossana, juntament amb l'Oficina Central de Subvencions, hem elaborat una plantilla que calcula com quin import s'hauria de retornar i també com calcula una mica quina és la desviació. Volia compartir-la un segon per a si algú la vol utilitzar. Crec que és interessant veure com funciona. Vale, em sembla que ja la teniu en pantalla, s'està carregant. Vale, és una plantilla força senzilla, no? Però que sí que les sales amb taronja són a omplir i les altres les grises són automàtiques. Que tiro cap aquí. Llavors calcula això, no? De quina és la despesa inicial del projecte o, com dèiem, la reformulada. Per exemple, nosaltres teníem un projecte de 8.000 euros, vale, en total. L'import atorgat de subvenció, en aquest cas, ens van atorgar 3.000 euros. Vale. I jo, a l'hora de justificar, quan he fet l'Excel amb totes les factures, em sume un total de 5.000 euros. És a dir, que jo sol tinc despeses per justificar en total que siguin de 5.000. Llavors, en aquest cas, estic fent un 37,50% de desviació, és a dir, estic per sobre del marge permès del 20%, i, per tant, haig de tornar una part de la subvenció. Llavors, aquí ja calcule, aquesta és com la diferència que hi ha, i aquí calcule doncs, quin import hauria de retornar. És important tenir en compte que a la convocatòria del 2025 es va establir que hi haurà la possibilitat de que s'apliquin interessos de demora en el retorn. Per ara, pel que sabem, encara no s'estan aplicant, però que sapigueu que potser també de cara al 2026 pot ser que s'apliquin aquests interessos. Però per ara encara, per la informació que tenim, no s'estan aplicant. Però bueno, aquí seria anar calculant, no? En canvi, si la subvenció és de 5.000, doncs clar, puja l'import a atorgar. Llavors aquí podeu fer una mica de números també per preveure, no? Ostres, arribem a justificar fins a tant, a veure quin és l'import o sigui, el percentatge que dona i quin import hauria de retornar. Això és una guia després orientativa, però després és el que deia, cada òrgan gestor valorarà que es compleixi l'objectiu del projecte i la finalitat, perquè pot ser que la desviació sigui de menys de 20, però heu posat altres coses que no eren el que havíeu dit, llavors no se us aprovarà i potser també us fan tornar la subvenció, perquè no esteu complint amb l'objectiu i la finalitat de la subvenció. Vale? Això, tindreu la presentació, llavors tindreu tots els enllaços. A veure, que torno aquí un segon. Vale. Vale, si no hi ha dubtes d'això, avancem.
I llavors, com uns altres aspectes claus a l'hora de tenir en compte, abans d'omplir també la memòria econòmica i la resta de documents, és el tema de les factures, nòmines, etc. No? O sigui que, perquè com ho haurem de llistar a la memòria econòmica, doncs tenir clar que han de ser això, factures o documents probatoris equivalents, també nòmines, etc. I el tema dels tíquets, que es diuen factures simplificades, es permet, però sol amb aquests llindars, és a dir, es permet a subvencions que us presenteu a nivell de districte, si és fins a 500 euros, podeu un màxim d'un 50% de l'import atorgat, si és entre 500 i 1.000, un màxim d'un 25%, o si és superior a 1.000, doncs no podran superar el 10% i un màxim de 300 euros. I aquesta última condició és la mateixa a nivell de ciutat. Clar, aquí és important això, que sempre que pugueu tenir factures, perquè, com veieu, el tema dels tíquets està molt limitat. En tema de nòmines, tenir clar que a part de les nòmines s'ha d'acompanyar a nivell de seguretat social amb els corresponents RNT, RLC i també com els models corresponents a l'IRPF. És a dir, que si vosaltres esteu imputant el total de la nòmina, caldrà que aporteu també com a documentació la resta de documents, perquè així consti i hi hagi com el seguiment de tot el que s'ha fet i que inclogui com tot l'import. Llavors, abans de passar a les despeses subvencionables, preguntem per aquí que hi ha establiments que sol fan tiquet en comptes de factura, llavors, clar, en teoria sí que demanen factura, s'hauria de poder aconseguir, però si no es pot, doncs tenir en compte aquests llindars, que són els permesos. Però la diferència, perquè tu li dones, Sí. o sigui, t'agafen el CIF, t'agafen tot, però el format és com un tiquet. Jo entenc que sí que és una factura. Llavors és amb una un nou factura, Sí, sí. no? Ok. Sí, o sigui, perdó que no ho he explicat, però el cas de factures simplificades són aquelles, això, tíquets que no surtin en les dades de l'entitat. És a dir, que sol surt que, doncs, com quan aneu a comprar a qualsevol lloc, no? Que no doneu el vostre DNI ni res, sinó que us fan un tíquet amb el nom del proveïdor, el NIF, el concepte i l'import, i ja està. Però no surt com qui és el que rep aquella factura. Però si vosaltres aneu a un establiment i doneu el vostre NIF, el vostre nom, i surten com les vostres dades allí, i tot ja es considera factura, sí. Encara que sigui un format estret, petit i no sigui un document gran típic de factura. Vale, la Fragua Projects tenia una pregunta, si és relacionada amb això, endavant. Hola, què tal? Crec que sí, si no m'ho dius i me les contestes Sí, cap després. problema. Tenia dues preguntes. Una sobre els costos indirectes, com s'especifiquen en la memòria Sí, del en aquesta govern. convocatòria no diferència entre costos directes i indirectes, per tant, Vale. serà indicar a la partida que correspongui el cost. Vale. Pues si gestoria, i imputar la part que correspongui en aquell projecte, però no està separat dels directes. Gràcies. I la segona és sobre el segell d'imputació. No s'ha de Sí, posar les factures? És que nosaltres ho no. treballem tot digitalment i llavors, bueno, ho podríem fer, però suposa un sobreesforç de feina. No, en aquesta convocatòria no s'ha de diligenciar les factures. Sí que diu a la convocatòria que en el cas de tíquets, si no estigués clar el concepte, sí que l'hauríeu de fer com una petita diligència a mà indicant aquell tíquet que correspon a X. Però amb una factura o amb un tíquet que estigui el concepte clar, no heu de diligenciar res, és a dir, no heu de posar cap segell i no heu de posar res. L'altra cosa és que sí que, si vosaltres, per exemple, pagueu amb efectiu, cal que aquella factura d'alguna manera consti, no? Que això que ha estat pagat en efectiu, ja sí que surti al tíquet o factura o que hi hagi el segell de pagat, etc. Però vosaltres com a entitat no heu de posar, que abans sí que s'havia de posar com una estampeta amb les dades, etc. No. Sobretot si la factura no està imputada al 100% al projecte. És per això, sobretot, no? No, però llavors això, no, perquè vosaltres a l'Excel ja indicareu d'aquella factura quin import imputeu al projecte i a la subvenció, però després a la factura no cal posar-ho. Si voleu posar-ho vosaltres com per tenir-ho més controlat. Moltes gràcies. I les hores de recursos humans, si són de persona voluntàries, no es poden imputar. Ara veurem aquí a les despeses subvencionables. I ara responc també a l'altra pregunta. O sigui, sí que passem a les despeses que són subvencionables, que això, com sabeu, ja la sol·licitud les heu d'organitzar en base a aquestes partides.
i tenir clar això, que són assegurances, subministraments, comunicacions, nòmines, etc., amortitzacions de material que tingueu a l'entitat i que heu comprat recentment i que potser voleu imputar, feines realitzades per a tercers, lloguers, etc. El tema de, que ara hi havia aquesta pregunta, no?, de hores de voluntariat, com indica, em sembla que aquí ho posa, si no ho posa, igualment confirmar-vos que, sí, aquí, despeses o ingressos en espècie o voluntariat no es comptabilitzen les hores de voluntariat com a hores de feina i, per tant, no es pot associar un cost o despesa en aquestes hores de voluntariat, en aquesta convocatòria. El que sí que es pot associar és això del tema de les nòmines, el que dèiem l'IRPF o el tema de l'IVA. Preguntaven per aquí que si no s'havia previst en el pressupost inicial, si es podria incloure. Sí que ho podeu incloure, sí que és veritat que llavors hi haurà desviació entre partides, no?, que no quadrarà exactament amb el que vau posar a l'inici, però si és poquet no passa res i si és molt hauríeu d'explicar el per què, però sí que ho podeu incloure. I el tema de despeses bancàries també seria possible posar-les, o podeu posar altres despeses, per exemple. És això, que es poden imputar aquelles factures que estiguin vinculades a despeses fetes durant el projecte, o sigui que cal que el concepte quedi clar que la despesa està feta durant el projecte, durant el 2025, tot i que es permet que la data d'emissió de la factura sigui posterior a finalitzar el projecte sempre i quan el pagament d'aquesta l'hagueu fet abans d'acabar la justificació. És a dir, que pot ser que ens trobem, per exemple, una factura de... Sobretot passa en tema de subministraments, no?, de la llum, l'aigua, etc., que no t'ho envien el 31 de desembre, per exemple, del mes de desembre, sinó que t'ho envien al gener referent al que has gastat al desembre. Llavors, en aquest cas pot ser que la factura sigui del 15 de gener, m'ho invento, però tu l'has d'haver pagat abans d'acabar el període de justificació, sigui abans del 28 de febrer, sí o sí, i el concepte ha de fer referència clara de que, per exemple, llum, a nom de l'entitat tal i qual, del mes corresponent al mes de desembre. O, jo què sé, si vau contractar o llogar un equip de so, però llavors el concepte haurà de posar lloguer d'equip de so per la festa tal i qual celebrada tal de desembre o la data que sigui. O sigui que és important en aquests casos, o sigui, s'accepten, però és important que estigui el concepte clar, que faci referència a una despesa feta durant el projecte i que el pagament de la factura sigui abans d'acabar el període de justificació. Si no, no us l'acceptaran. Però si es compleixen com aquests dos criteris, sí que s'acceptarien. Però això és com una excepció, si no és la norma general, en general ha d'estar dins del període del projecte. D'acord? Això passa sobretot, aquí hi ha l'exemple, no?, d'això d'hem contractat un servei de professional autònom i l'acte era, jo què sé, el 25 de desembre i, clar, després entre que te fa la factura o no, doncs potser la data de la factura és el 2 de gener i el pagament el 30 de gener. Però si el concepte posa clarament que és microfonia per l'acte del 25 de desembre de no sé què, doncs sí que s'acceptaria. Aquesta és com la normativa que ja està establerta. Vale? Si us sembla, seguim. I aquesta és el que us deia abans, això ja ho hem comentat. I llavors ara passem a veure la memòria econòmica. Això és una pantalla com d'una guia que hem fet que explica pas a pas com omplir la memòria econòmica. Llavors, crec que més o menys es veu bé, si no també us facilitarem la guia, o sigui que també podreu consultar-la. I llavors, l'Excel de la memòria econòmica és important tenir en compte que són diverses pestanyes, o sigui, hi ha 3 pestanyes. La primera és la relació de despeses, la segona la relació d'ingressos i la tercera l'estat entre ingressos i despeses. La primera, la de relació de despeses. Aquí cal indicar tots aquells factures, nòmines, tíquets, etc., que vinculem al projecte i a la subvenció. Llavors, diverses coses. Aquí, per exemple, hi ha una columna amb color groc que aquesta es calcula de forma automàtica els números, que això és com per numerar tots els documents que aporteu i que a mesura que aneu introduint les files amb els conceptes s'anirà omplint. O sigui que aquí no heu de tocar res. Després, la segona columna és número de factura. O si és nòmina, podeu posar nòmina i si té alguna numeració, posar la numeració i si no, posar que és nòmina i ja està.
Però aquí seria agafar la factura i buscar el número, que totes tenen un número, ja sigui pues, 1 barra no sé què, o els tíquets tenen un número més llarg normalment, llavors seria posar el número aquell tal qual, perquè és com l'identificatiu de la factura o del tíquet. Després, a la següent columna, posa el concepte de la factura o del document probatori equivalent, que, per exemple, si són nòmines, doncs podeu posar el nom del treballador o treballadora, o si és factura, doncs el concepte que tingui, o del tíquet, el concepte que es tingui. Clar, si, per exemple, és un tíquet que heu anat a comprar menjar o, jo què sé, o a una papereria, heu anat a comprar diferents coses, doncs podeu posar com un concepte global, no posareu un a un, perquè potser hi ha 50 coses. Llavors seria posar un concepte global indicant, per exemple, compra de material de papereria o compra de berenar per no sé què, no sé quantos, no? Si no cal que poseu aigua, croissants, no sé què. O sigui, posar el concepte global. Després, a la següent seria qui emet la factura, és a dir, el NIF i el nom de qui emet la factura que vosaltres esteu presentant. Per exemple, doncs la botiga, el comerç, o si és un professional autònom o qui sigui, posar-ho en aquesta columna. La data d'emissió de la factura, és a dir, la data que consta d'emissió de la factura com a tal. L'import total de la factura, que aquí seria el total. Aquí estem veient ara la memòria econòmica amb la normal, com si diguéssim, no estem veient la de l'IVA, estem veient la normal. Llavors aquí seria import total de la factura en euros. Després, import imputable al projecte, perquè és el que dèiem, pot passar que tu una factura tinguis, jo què sé, de gestoria, per exemple, no? Però tu al projecte sol imputis una part d'aquesta factura i no tota, perquè l'altra part la imputes a altres projectes o l'assumeixes tu com a entitat. Llavors, aquí pot ser que sigui això, una part, o pot ser que sigui el total de la factura, dependrà del vostre cas. I després, la columna del costat seria import imputat a la subvenció municipal. És a dir, d'aquesta factura que heu posat i que heu imputat X al projecte, quan imputeu a la subvenció municipal. La franja que està amb taronja es calcula de forma automàtica i va sumant partida per partida. És a dir, primer ara aquí veiem que posa recursos humans, aquí, a veure si aquí, si veieu, que posa recursos humans, retribucions brutes i seguretat social. A sota posa lloguers, materials, i si aneu baixant aniran sortint com totes les partides. Llavors ho heu d'organitzar en base a això. És a dir, que si és material fungible, doncs ho posareu que heu fet compra a una papereria de folis i llibretes, doncs anirà material fungible. 5.000 euros de subvenció, aquí, en aquesta última fila que posa total de despeses, haurà de sumar 5.000 euros, aquí, aquesta de la dreta. A la de l'esquerra, que és la suma del total de factures imputades al projecte, hauria de coincidir amb el total del projecte, de, per exemple, 10.000 euros, no? Vam dir, i ens han donat 5.000. Doncs aquí, si ho féssim com quadrat, seria 10.000 euros. Però pot ser que tinguem una mica de marge de desviació dins del marge que hem dit, no? O sigui, pot ser que jo aquí m'arribi a 9.550, m'ho invento, i estic dins d'aquell marge del 20%, llavors no passaria res. Però sí, la de la subvenció de quadrar. Llavors, clar, això ens ho trobem, no? Què passa si jo no tinc factures com que sumant-les exactament sumi els 5.000 euros aquests? Llavors serà que d'alguna factura imputareu una part. És a dir, per exemple, tinc una factura de 3.000, vale, la poso sencera. Tinc una altra que és de 1.500, la poso sencera. Llavors ara em falten 500 euros per arribar a 5.000, però no en tinc cap que sumi sol 500 euros exactes. Llavors potser tinc una factura de 800 i llavors jo diré import total de la factura imputat al projecte 800, però import imputat a la subvenció 500. És a dir, que ho faré com calcular per a que em doni aquest import de subvenció. Espero que s'hagi entès. És a dir, que aquest sí o sí sempre ha de sumar el total i l'altre hauria de ser el total del projecte, però amb aquest marge de desviació. Vale, llavors això seria la relació de despeses. A dalt no ho he dit abans, però s'ha d'omplir les dades bueno, ja ho posa, no? De la persona jurídica beneficiària o física, el codi de subvenció, el nom del projecte. Això és important que coincideixi exactament amb el que vau posar, o sigui, amb el que heu posat als altres documents, òbviament, i amb el que és
el projecte, perquè si no us faran un requeriment. I llavors, preguntàvem també pel xat el tema d'afegir files, que aquí expliquem com fer-ho, no? També dependrà de quin Excel esteu utilitzant, si esteu fent servir el de programari lliure o el de l'Excel de Microsoft Office. Si és el de Microsoft Office, seria això, seleccionant la sala que està en verd, després hi ha un botonet que diu a dalt d'insereix línies per sobre de la sala verda i clicant s'apareix. Sí que pot ser, aquí no ho hem posat, però al material que us enviarem sí que pot ser que a vegades doni error i és perquè s'han de desbloquejar les macros. Llavors, bueno, és un procediment que s'ha de seguir, us enviarem la informació pel correu on us ho vau inscriure de com fer-ho, però és com fer com aquest procediment. Però si no, en principi de primeres us hauria de deixar així. Si ni desbloquejant les macros ni fent-ho així podeu, sempre podeu utilitzar això, la versió del programari lliure, que aquella no està bloquejada, llavors allí es podeu anar afegint i modificant com vulgueu. L'únic que reviseu bé quan acabeu que tot sumi bé, és a dir, que no hagueu afegit files i es trenquin les fórmules i llavors no sumi alguna fila, perquè pot passar que a l'afegir fila llavors no suma aquella sala i es desquadri tot. Llavors això sí que us ho diríem que ho reviseu bé. Llavors passaríem a la següent pestanya, que és la de relació d'ingressos, que aquí la part de dades no cal que les ompliu perquè ja quedaran omplertes, perquè un cop les ompliu a la primera pestanya ja es copien aquí automàticament. I aquí haureu d'omplir els ingressos que heu tingut, que això no cal aportar-los ni justificar, simplement és indicar, no? De subvenció de l'Ajuntament, quina o quines heu tingut, si heu tingut subvencions d'altres administracions i després la resta d'ingressos si venen d'ens privats o recursos propis, que està més a baix, que aquí no es veu, o de taquillatge o d'on venen. Clar, si per exemple venen de quotes de soci, no cal que detalleu soci a soci quan heu rebut, sinó que poseu dins de recursos propis, doncs, quotes de socis i sòcies del 2025. A emissor no posareu res, òbviament, perquè no és un NIF o nom concret, i a data de cobrament doncs, poseu més o menys quan s'han cobrat. Hi ha observacions de cas, podeu posar això, que correspon a quotes de diferents persones, tal i qual, si voleu matitzar. Si no, és això, no? És com agrupar, o sigui que hi ha ingressos que és molt fàcil composar directament d'on venen, però si són o tipus donacions d'una campanya de micromecenatge que heu fet, no cal que poseu una a una els donants, poseu com el concepte general i quan heu ingressat per això. Llavors, d'aquí és important que el total, tiro enrere, perdó, el total de la columna import sigui el mateix total que us ha donat en la pestanya que estàvem abans a l'apartat de aquest, no? El total aquest que hem vist que donava el total del projecte. És a dir, aquí si per exemple ha donat 9.550, doncs a la columna d'ingressos també m'haurà de donar això, 9.550. De subvenció seran els 5.000 que dèiem, per exemple, en l'exemple que dèiem, però el total haurà de ser exactament el mateix. Clar, aquí pot ser que vosaltres hagueu de jugar, no? Que potser quotes de soci n'heu tingut més, però no les vinculareu totes al projecte. Llavors, són la part que necessiteu. I llavors, l'última pestanya és aquesta, que és la de relació d'estat de despeses i ingressos, que fa una mica com un resum de com ha anat el projecte. Llavors, important tenir en compte aquí, al primer quadrat, al de l'esquerra, la columna aquesta que està en blanc l'heu d'omplir vosaltres manualment, és a dir, heu de posar quina previsió inicial teníeu o bé si vau fer reformulació, que vau posar la reformulació. És a dir, hem d'agafar el document bàsic 2 del projecte, anar a l'apartat del pressupost i anar copiant aquí el que vam dir. Vam dir de recursos humans 0, vale. Lloguers vam dir 5.000, o sigui, ho hem d'escriure nosaltres manualment. I després la columna del costat, que està en color groc, aquesta s'omple de forma automàtica. Llavors això servirà perquè potser vam dir de lloguer 3.000, però després la suma de les factures sume que de despeses de lloguer en tenim 2.000, m'ho invento, no? I això amb totes les partides. I el mateix amb ingressos. La columna aquesta que està en blanc l'heu d'omplir manualment, vau dir de subvenció tant i de recursos propis tant, per exemple, i al final han set tant i tant.
Això és important posar-ho bé perquè llavors calcula aquests quadres que hi ha més a baix. Diu, per exemple, la diferència entre el total d'ingressos i el total de despeses, que en aquest cas sempre ha de ser 0, és el que deia, de quadrar el total de despeses i el total d'ingressos. Sempre sí o sí ha de ser 0. I també calcula la desviació, que és el que hem vist abans amb el nostre Excel. Us dirà, vale, de despeses teniu una desviació de un 15%. I ingressos també ha de ser el mateix, òbviament, un 15%. O és un 35%, llavors sabeu que haureu de retornar una part. O si és més del 50%, sabeu que haureu de retornar tot. I llavors, sol que hi hagi una mínima desviació, ja sigui en el total o en les partides, és important que expliqueu els motius en aquest quadre de baix, és a dir, que digueu el perquè d'aquestes desviacions, perquè potser no vau preveure que gastaríeu tant en material fungible i al final heu gastat més i heu gastat menys d'una altra cosa. Doncs s'ha d'explicar per a que es pugui valorar i aprovar i valorar si s'accepta aquests canvis o no. Si són molt poquets, no, vull dir que si varia de 10 euros, no cal que ho expliqueu, no? Però si la variació és més gran, sí que s'hauria d'explicar el per què. I això seria com una mica com el resum d'això, dels ingressos i despeses que heu fet. Sí, la plantilla que hem mostrat us la passarem. Vale, i comenteu el tema del 50% de la subvenció. Clar, aquí és important tenir en compte que això, imagineu-vos que el que dèiem, no? Un projecte de total 10.000 euros i 5.000 són de subvenció. Aquí sí que era que els 5.000 eren el 50%, però ara vosaltres a l'hora de justificar sol arribeu a justificar 9.000. I llavors queda com a les pestanyes que hem vist abans, no? Que són 5.000 de subvenció i la resta de fons propis, els 4.000 restants. Llavors la subvenció ara mateix és més del 50%, però en aquests casos, perdó, s'accepta perquè s'entén que és com part de la desviació permesa. No sé si hi ha alguna pregunta més. Vale, llavors pregunteu si la plantilla de despeses de factures amb IVA és la mateixa. Sí. L'altra cosa és que feu l'IVA deduït, que llavors és una altra memòria econòmica, com hem comentat. Però el procediment és el mateix, sol canvia com que et fan indicar com quin percentatge d'IVA realment et dedueixes. Sí, material fungible és material al final que s'utilitza i que es gasta durant el projecte, ja sigui en un ús o ja sigui en diversos, però que s'utilitza durant l'any del projecte. És a dir, que no dura més anys. Com veieu, les primeres columnes és el mateix, el que canvia en aquest cas és la columna H que diu percentatge d'IVA deduït o el de despesa aplicar a la prorrata. Que aquí seria, per exemple, total de la factura, no sé, m'ho invento, 200, percentatge de prorrata seria indicar el percentatge que tingueu de prorrata, per exemple, un 58%. Llavors aquí, import després de deduir l'IVA corresponent, seria com calcular, si teniu aquest percentatge de prorrata de l'IVA que hi ha, doncs calcular quin és. Per exemple, si la factura eren 200 i hi havia un 21% d'IVA, doncs aquest 21% d'IVA serà calcular la prorrata aquesta del 58% i resta com l'import corresponent. O sigui, llavors, aquí seria, per exemple, la quota de l'IVA, per exemple, el 21%, llavors indica la prorrata, no? Vols dir tu? Sí, aquí és el percentatge o el de després indicar, o sigui, de l'IVA deduït o el de després aplicar la prorrata. Val. Llavors l'import que et quedi, doncs no sé, serà... Pues aquí, sí, val. Invento, i ja el que imputes al projecte i el que imputes a la subvenció. Val. Això tenim també una pregunta freqüent a la web de com calcular el tema de la prorrata, que també us l'anexarem, si us sembla, de com indicar-ho i com calcular-ho. Perfecte. I la resta és idèntic. L'únic que canvia és aquestes dues columnes. La H i la I de percentatge d'IVA deduït i import després de deduir l'IVA corresponent. Vale, doncs si us sembla avancem i passarem a la declaració responsable de factures. Que algunes preguntes que hi havia al xat estaven relacionades amb aquestes. Bueno, abans sí que dic que el document de memòria econòmica, tot i ser un Excel, per presentar-lo s'ha de guardar en PDF
s'ha de signar i és important que quan el guardeu en PDF reviseu bé, aquí ho expliquem, com ho tindreu ja ho mirareu, reviseu bé que guardeu les 3 pestanyes, perquè a vegades quan se guarda de forma automàtica sols guarda una pestanya. Llavors ens hem trobat molts casos d'entitats que l'Ajuntament li demana, no?, de falta els ingressos i el resum. Llavors aquí diu com fer-ho, com ho tindreu, és anar seguint els passos, però sobretot això, guardar com tot el document i que hi hagi totes les pestanyes correctament. I un cop guardat, això, signar amb la signatura digital les 3 pestanyes, és a dir, els 3 forats del document. Llavors, passem ja a la declaració responsable de factures, que ja és l'últim document. En aquest cas, s'ha de presentar, sí, el tema del comprovant, ara ho mirarem, és presentar com a mínim les factures o document equivalent, ja sigui nòmines, etc., de la part que vinculeu a la subvenció. És a dir, amb l'exemple que estàvem fent, si fem 5.000 euros de subvenció, heu d'aportar com a mínim les factures que heu vinculat en aquests 5.000 euros. Llavors, clar, no és ara triar unes factures qualsevol, sinó és en base al que heu posat a la memòria econòmica, a l'Excel que estàvem mirant abans, les que heu posat a la columna que hem vist d'import imputat a la subvenció, que aquelles mateixes siguin les que escanegeu i presenteu en aquest document. Llavors, nosaltres de normal demanem que sí que es presenti ja el comprovant de pagament, perquè normalment l'Ajuntament ho requereix, llavors si ja ho presenteu, doncs ja no us faran aquest requeriment. Si no ho presenteu, doncs segurament es farà aquest requeriment. Llavors recomanem ja presentar-lo. Llavors seria en aquest document, primer omplir les dades de la subvenció, de la persona sol·licitant, etc. Aquí és l'informatiu. I aquí... Ai, no, s'ha saltat una pàgina. Perdó. Doncs obro el document un moment, perquè llavors aquí és omplir un quadre amb la documentació a presentar, és a dir, amb les factures que esteu adjuntant. La declaració responsable, que com veieu, la primera part és sol de dades i després hi ha aquesta taula que diu un número de factura, concepte de la despesa, import de la factura, import imputat al projecte i import imputat a la subvenció. És el que us deia, aquí no cal que presenteu totes, o sigui que el que és obligatori és presentar les vinculades a la subvenció. De l'exemple que veníem fent, aquí doncs, haurien de sumar els 5.000 euros. I clar, aquí, per exemple, podeu anar copiant de l'Excel, vull dir, no cal que torneu a introduir totes les dades una a una, podeu agafar de l'Excel que teníem de memòria econòmica i anar agafant les factures que vosaltres imputeu a la subvenció i feu un copia-pega, llavors aquí les poseu i sobretot això, aquí ha de sumar en aquesta columna d'import imputat a la subvenció aquests diners mateixos. I llavors, aquí, acompanyat d'això, és a dir, aquest document sol té 2 pàgines i després d'aquestes 2 pàgines, amb una eina tipus I Love PDF, com he dit abans, o altres, o si teniu l'Adobe Acrobat Reader de pagament, serà anar adjuntant factura a factura de les que heu posat aquí, seguida del comprovant de pagament. O el que hem dit, si són nòmines, doncs també amb els models corresponents d'Hisenda o amb altres. Pregunten per aquí si hem pagat amb una targeta particular i ens fan la factura, hem de presentar el tiquet del datàfon, només amb la factura. Clar, aquí el que recomanaria és que sempre pagueu amb targeta de l'associació si en teniu o amb transferència bancària. Aquestes factures que tingueu o tíquets que no heu pagat directament amb l'entitat, jo recomanaria no posar-les a la part de la subvenció, és a dir, que no cal que no siguin les que hagueu d'aportar, és a dir, que siguin les que aporteu com a finançament propi. Si no pot ser perquè en teniu moltes així, doncs caldrà que feu com tot el seguiment del pagament, és a dir, que si s'ha pagat amb efectiu, cal que hi hagi o el segell de pagat o algun tipus de rebut conforme s'ha pagat amb efectiu. I si s'ha pagat amb targeta bancària des d'un compte particular, clar, després hauria d'haver-hi com una nota de despesa conforme l'entitat li ha retornat aquests diners a aquesta persona particular que ha pagat amb el seu compte. O sigui, caldria fer com tota la traçabilitat d'això, però no és algo que recomanem i que de cara a la part de que imputeu a la subvenció, és a dir, jo això ho posaria a la part del projecte per no haver-ho de presentar, perquè pot ser que et demanin documentació addicional que, en canvi, si teniu
una factura que està pagada amb transferència des del compte de l'entitat, doncs és molt més fàcil justificar-ho i més... O sigui que sol caldrà que aporteu les dues coses i no com aquesta nota de despesa extra i altres documents. Llavors, aquí és important això, que estigui tot en un sol PDF. Si teniu 50.000 factures perquè el projecte és molt gran, no? Els exemples que dèiem abans de 200.000 euros, etc., doncs podeu fer diversos documents si amb un nou hi cap el pes o el tamany de l'arxiu. L'únic que cada document haurà de tenir aquests dos fulls, o sigui, haurà de començar amb aquesta pàgina, després aquesta i després anar seguit de les factures que correspongui. I aquest document s'ha de signar també. Aquí a dalt, perdó, diu signat electrònicament i també l'haureu de firmar un cop estigui passat a PDF. Llavors, això, el tema del comprovant de pagament, que veig que encara hi ha algunes preguntes, seria això, jo recomanaria ja posar-lo perquè l'Ajuntament pot requerir aquest comprovant de pagament. Llavors, ja us estalvieu feina de posar-lo, que us facin un requeriment, hagueu de tornar a crear el document, adjuntar les factures, etc. Llavors, també això, com realment vosaltres podeu triar quines factures imputeu a la subvenció i quines al projecte, és a dir, a l'Excel que hem estat abans de la memòria econòmica, vosaltres podeu dir de aquesta la imputem al projecte, aquesta a la subvenció, aquesta sí, aquesta no. Doncs jugar una mica i també presentar i imputar la subvenció a aquelles que tingueu més fàcil i més a mà la justificació i més això pagades amb el compte de l'entitat, etc. Tot i que heu de tenir tota la documentació a mà perquè us la poden requerir en qualsevol moment, però ara a l'hora de preparar la documentació doncs també que us sigui àgil i fàcil fer-ho. Vale, la declaració dels responsables seria bàsicament això. Vale, també preguntàvem amb el tema de les factures fetes amb Verifactus, si s'ha de justificar el pagament, si al final són com dos temes diferents, no? Si el pagament s'ha de justificar amb la transferència bancària o si heu pagat amb targeta o si s'ha pagat amb efectiu i el Verifactus sí que et fa com generar la factura o passar-la a través de l'aplicació de l'agència tributària, però genera com la factura, però el pagament s'hauria de justificar igual aquest comprovant de pagament. Vale, i sí que diuen que hi ha comerços que se'l donen el tíquet i no donen pagament, llavors, el mateix que he dit abans, doncs aquests tíquets que no tingueu com tanta traçabilitat de com s'ha fet el pagament, no els poseu a la subvenció i poseu-los al projecte. I sempre que pugueu, doncs que us posin el segell de pagat a la factura o si ja genera tíquets, s'entén que es genera quan ja està pagat i s'acceptaria també, però en la mesura del possible que el que presenteu i imputeu a la subvenció siguin les factures amb aquests comprovants de pagament. I llavors, un document que he comentat, que aquest, òbviament, no és obligatori presentar-lo, sinó que és opcional, opcional en el cas de que pertoqui, no? En cas de que hagueu de fer algun tipus de reintegrament, seria la carta de reintegrament, que, com us deia, es va establir com que es poden aplicar interessos de demora, però per ara que sapiguem no s'estan aplicant, i s'ha de marcar en aquesta carta si esteu presentant, és a dir, que no esteu justificant res del projecte i, per tant, haureu de retornar tota la subvenció i no heu realitzat res, o en cas que estigueu justificant però no en la seva totalitat i que, per tant, haureu de fer el retorn d'una part. Llavors, clar, si és en aquest cas el del retorn d'una part, primer seria presentar la documentació via tràmit de justificació, la memòria econòmica, la d'actuació, etc. I ja des de l'òrgan gestor us diria heu de retornar tal i omplir aquesta carta. I si vosaltres ja sabeu que no heu pogut fer el projecte per el motiu que sigui o que no arribeu al 50%, doncs ja directament presenteu aquesta carta marcant la segona casella. És a dir, que no heu fet el projecte i no cal donar explicacions de què s'ha fet perquè no s'ha fet perquè tal o qual, sinó omplir aquesta carta i marcar aquesta casella. Llavors, des de l'òrgan gestor us contactaran i us enviaran com una carta amb un document amb el número d'import que heu d'entrar i el número del compte bancari on heu de fer aquest ingrés de l'Ajuntament per retornar aquesta part.
Vale, llavors passarem a l'última part, que seria la del tràmit telemàtic, i després farem com un repàs de totes les preguntes, perquè he anat llegint però crec que alguna m'he saltat. Però abans sí que volia acabar amb això del tema del tràmit telemàtic. Com deien, sí que l'enllaç és el mateix, és a dir, que l'enllaç no canvi. Hi ha un enllaç per fer tots els tràmits vinculats a la convocatòria general de subvencions. Llavors, sempre heu d'utilitzar el mateix enllaç. Llavors, és important que a vegades pot donar algun error, potser pel tema del navegador, o sigui que abans de dir, ostres, no funciona, doncs provar amb diversos navegadors. També que els noms dels arxius siguin curts, sense accents, sense caràcters especials, perquè després si no dona error. També que estiguin guardats en format PDF, que estiguin correctament signats, que tingueu instal·lat el certificat digital, com us deia, recomanem el de l'entitat a l'ordenador que utilitzareu i que tingueu en compte que amb l'IDCAT mòbil no es pot signar. O sigui, sol hauria de ser o amb el de representant de persona jurídica de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, o l'IDCAT, o un DNI electrònic, en cas que sigui persona física, etc. Llavors aquí expliquem també com signar els PDFs, que això ho tindreu. Llavors seria això, anar al tràmit, seria el pas 1, iniciar el tràmit, identificar-vos amb el certificat digital. Llavors seria obrir aquesta pàgina i seria anar a la part d'annexió de documentació sol·licituds enregistrades, que seria aquesta part d'aquí baix. Un cop faran omplir les dades de l'entitat, del representant legal, etc. I una dada que abans hem comentat, que és la de referència del tràmit, que la podeu consultar a la resolució definitiva, com dèiem abans. Això és important revisar-ho bé, que sobretot si teniu diversos projectes, que vinculeu la justificació al projecte que correspon, és a dir, el número de referència que correspon el tràmit. Això és important revisar-ho bé. Revisem les dades i continuem. Llavors aquí ve la part on podem adjuntar la documentació vinculada a la justificació d'aquell projecte. És això, es pot com a màxim 8 documents, però si perquè sigui vosaltres teniu més, no sé, que heu hagut de fer moltes declaracions de factures perquè no us hi cabia en un, o qualsevol història, o que voleu annexar més documentació, es pot fer el tràmit tants cops quan sigui necessari. Però aquí, en cada pantalla, com si diguéssim, es pot màxim 8. I el que us deia, el nom, aquí heu de posar el nom que li poseu al document i al navega i busqueu on tingueu guardat al vostre ordenador el document. I el del nom dels arxius, sobretot, és molt important. Adjuntem aquests documents i ja directament enviar i genera un justificant que recomanem guardar. Aquest seria el procediment, que això suposo que si heu fet la sol·licitud heu vist que és similar, si és el primer any que la feu, i si heu fet justificacions és el mateix que cada any. O sigui, en aquest cas no hi ha hagut cap canvi. I ja per acabar la part de la presentació, també per l'hora que és, i així deixar un espai per preguntes, com a un mini repàs de quins errors més freqüents hi ha i com evitar-los. Un seria de no posar el nom correctament del projecte o les altres dades que es demanen, el codi de subvenció, etc. O sigui que és important revisar que tots els documents, els 4 que hem vist, i surti correctament, perquè si no haureu de fer l'esmena i implica refer el document, tornar-lo a guardar PDF, tornar a signar, etc. L'altre és no signar digitalment els documents. Com dèiem, l'ideal seria signar a nom de l'entitat i a tots els forats on posa signar electrònicament fer-ho. El tema dels comprovants de pagament, que com deia es requeriran i per tant ja seria el seu adjuntar-los. També un altre error freqüent és que a la declaració responsable de factures, a la taula aquella que hem vist de quines factures imputeu a la subvenció, que no coincideixin amb les que heu posat a la memòria econòmica. Bé, això ja ho he repetit uns quants cops, així que és important que coincideixi. També que a vegades es posen factures amb data anterior a l'inici del projecte o posterior i això no s'accepta a excepció de les excepcions que hem dit, que hem comentat, de que estiguin pagades amb anterioritat a la justificació i que el concepte faci referència que és dins del projecte. I el tema del tràmit, doncs molts cops això, de si l'arxiu té punts, comes, accents, per exemple, altres coses, doncs que pot ser que doni error. O a vegades amb el tema del navegador o amb altres ordenadors pot ser que sigui un error puntual del navegador o un error puntual del tràmit, però normalment els errors més freqüents són per el tema del nom del fitxer, del nom de l'arxiu.
Aquests serien com una mica els que veiem més recurrents a l'hora de fer aquesta revisió o els que ens arriben de consultes d'entitats com vosaltres. Llavors, tots aquests recursos que hem anat comentant, tant la plantilla com el tema del certificat digital, com altra documentació, per exemple, de com fer el tràmit, etc., teniu a la nostra web, que és tjusana.cat/subvencionsbcn, tots aquests recursos. També hi ha pas a pas de com fer la justificació, deixarem penjada aquesta sessió, també hi ha com la guia d'orientacions de com omplir la memòria econòmica i hi ha tot un recurs a nivell de fax, de tota una pàgina sencera d'això, preguntes freqüents sobre la justificació i sobre cada un dels processos i de les passes. Llavors us recomanem consultar-la. Us enviarem l'enllaç també quan us fem arribar aquesta presentació, és a dir, us enviarem l'enllaç del vídeo de YouTube, la presentació i també tots aquests recursos que hem anat comentant. Llavors, si us sembla... Sí, un segon, si us sembla... Un segon, sisplau. Sí, hem fet 2 horetes, déu-n'hi-do, de sessió amb moltes preguntes. Llavors, teniu el correu al xat, també el teniu aquí a la pantalla, que podeu escriure una maqueta de formació o, si no, el que us he passat pel xat, que és el genèric, els dos estan bé. Aquí teniu també la nostra pàgina web. I res, agrair-vos la participació. Tindreu aquests materials, tant el vídeo com la presentació, com totes les guies que hem anat citant al vostre correu amb el qual vau fer la inscripció. Demà ho tindreu. I molts ànims també amb la justificació i també esperar una mica a veure la resolució de la sol·licitud, que en principi serà al maig. Llavors, al maig també farem una sessió informativa de la reformulació i de la resolució. O sigui que intentem anar fent com les sessions segons l'etapa del projecte, del procés que ens trobem de les subvencions. Així que això, agrair-vos i qualsevol consulta, dubte o sol·licitud d'assessorament quedem a la vostra disposició i ens veiem aviat, espero. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies a tu també, Núria. Gràcies.